Havent viscut a Westminster, quants anys feia ja? Més de 20? La Clarissa estava convençuda que fins i tot enmig del trànsit, o en despertar-se a la nit, se sentia un silenci o una solemnitat especial, una pausa indescriptible, una incertesa. Per això potser era el seu cor, afectat, deien, per la grip, abans que sonés el Big Ben. Ara, ja retrunyia. Primer, un avís musical. Després l'hora, irrevocable. Cercles de plom es dissolien en l'aire. Que bojos que som, pensava mentre travessava Victoria Street. Perquè només Déu sap per quina raó l'arribem a estimar tant. La veiem com la veiem, inventant-la, construint-la al nostre voltant, derruint-la i creant-la de nou a cada moment. Però fins i tot les dones més xacroses, els infortunats més deprimits que seuen als graons, bevent la seva ruïna, fan el mateix. Cap llei parlamentària, n'estava convençuda, no els pot fer canviar mai per aquesta simple raó. Estimen la vida. El ruig de la gent, el balanceig, el pas ferm i la gambada, el xivarri i l'enrenou, els carruatges, els automòbils, els òmnibus, a les camionetes, els homes anunci que arrosseguen els peus i es balancegen, a les bandes de metalls, als orgues de maneta, a la joia, la dringadissa i l'estrany so agut d'un aeroplà que sobrevolava. Hi havia el que ella estimava, la vida. Londres, aquest moment del mes de juny. Però la guerra havia acabat, gràcies a Déu. Acabat.